L'Àguila Negra és la història de Marià Solvell, un dentista de Barcelona, i està explicada des de quan ell té 8 anys, el 1951, que és l'any de la vaga de tramvies, fins al 2013, quan ell fa 70 anys. O sigui que expliquem tota la seva vida. Ara bé, aquesta vida està marcada, està determinada per una decisió que ell ha hagut de prendre. En Marià, com tothom, ha hagut de triar, tots triem. I ell ha hagut de triar entre dues relacions sentimentals, entre dues dones. Entre una relació apassionada, visceral, d'una sexualitat punyent, forta, i una relació més serena, assossegada, destinada a crear la família. Per tant, són dos mons completament diferents i l'elecció que ell faci el marcarà per sempre més. L'Àguila Negra és una novel·la a favor de l'entusiasme de viure. És una novel·la que ens convoca a viure en plenitud tots els moments de la nostra vida, els bons i els dolents. Per això es pot dir que l'Àguila Negra és un cant a la vida imperfecta, i com que la vida és imperfecta, és un cant a la vida.